got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Moteros i moteres de Catalunya, escolteu-me, a veure, s'acosta l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. Ja sabeu que els moteros per la independència cada any la lien però molt i molt fort. I enguany, més que mai. Per tant, quedem tots els moteros i moteres, a la plaça Major de Vic. I baixem tots en comitiva fins a baix a la Meridiana. Enguany, l'11 de setembre l'hem de liar molt i molt grossa. Us espero. Visca Catalunya Lliure.